Seat continua amb la seva major ofensiva de producte amb l'arribada del nou Seat León. Aquestes actualitzacions que rep se centren en tecnologia i disseny. El nou Seat León arribarà als concessionaris al començament del 2017, amb la prevenda a partir de finals d'any. El Seat León s'ha convertit en un dels models més importants per a la marca i el més venut de tots ells. La gamma León sempre s'ha caracteritzat per un gran disseny i això s'ha reflectit en els excel·lents resultats obtinguts. Una de les principals raons és que el León s'adapta a diferents tipus de clients. Un exemple d'aquest èxit és el model ST, que ha aconseguit gairebé el 35% de les vendes. Les parts davantera i posterior compten ara amb unes línies més nítides i vigoroses que el model actual. Crida l'atenció sobretot el nou disseny del paraxocs. Un altre dels objectius era augmentar la grandària percebuda del cotxe. Per això, s'ha engrandit la reixeta en 40 mm amb un tractament de crom molt més ric i que normalment es troba en vehicles d'una categoria superior. Així mateix, s'ha reforçat el caràcter pel que fa a la sensació de qualitat tant per fora com per dins. És de destacar també que el nou León és encara més silenciós que abans. A l'interior del cotxe, la intensitat dels LED d'il·luminació ambient es pot regular a gust del conductor des de la pantalla de 8 polzades de nou disseny que elimina la necessitat de molts botons i dials que existeixen en la consola del model actual. Especial atenció mereix la il·luminació exterior, que ha millorat enormement gràcies a una nova generació de fars davanters i pilots posteriors amb tecnologia Full LED i que garanteixen un rendiment òptim fins i tot en les pitjors condicions climàtiques. La tecnologia LED també s'ha utilitzat en els intermitents i els antiboira. El nou Seat León estarà disponible amb 3 tipus de carrosseria: 5 portes, SC, de 3 portes i el familiar ST. Després del llançament de la Teca, amb una increïble gamma de sistemes d'assistència al conductor, ara és el torn del León d'incorporar a bord els últims avenços tecnològics. Per exemple, el Traffic Jam Assist, una funció que en combinació amb el canvi DSG ofereix un gran confort en el tràfic amb parades freqüents intermitents. En un embús, gràcies a la combinació del Lane Assist i el ACC, el cotxe maniobra, accelera i frena automàticament dins dels límits del sistema. El sistema de protecció de vianants reconeix tant a vehicles com a vianants, aportant un extra de seguretat que sempre és primordial en ciutat i carretera. El nou Seat León també inclou una nova consola central amb fre de mà elèctric, reconeixement de senyals de tràfic, la tecnologia més avançada de sistema d'ajut d'aparcament tant en línia com en bateria, Emergency Assist i assistent de llum en carretera. La càmera i el sistema de navegació s'han millorat per reconèixer ara un major nombre de senyals de tràfic. El nou Seat León ofereix el més alt nivell de connectivitat amb l'última generació del sistema d'informació i entreteniment EasyConnect, Seat Full Link i l'exclusiu Seat Connect app que inclou reconeixement de veu i tecnologia de control de gestos. Això permet activar determinades funcions fent un petit gest amb el dit a la pantalla tàctil. El nou Seat León compta per primera vegada amb Connectivity Box, a la consola central que permet carregar de manera sense fil un smartphone. S'ofereix inicialment en 4 nivells d'equipament: Reference, que és l'acabat d'accés, Style, FR i una nova opció per a aquells que busquen un major refinament, l'acabat Excellence. El Cupra serà la 5ª versió i serà llançat en un futur pròxim. La gamma de motors del nou Seat León satisfà una àmplia gamma de necessitats, inclou versions dièsel, gasolina i GNC, el gas natural comprimit. La gamma dièsel inclou un nou motor 1.6 TDI de 115 cavalls i l'oferta comença amb l'1.6 TDI de 90 cavalls fins al 2.0 TDI de 184 cavalls. Pel que fa als motors de gasolina, el ventall de potència del Seat León oscil·la entre els 110 i 180 cavalls, sense oblidar per descomptat la versió de 1.4 litres TGI que pot funcionar amb el gas natural comprimit. Les caixes de canvi disponibles segons versions són manuals de 5 o 6 velocitats així com DSG de doble embragatge amb 6 o 7 velocitats. Així mateix, és possible disposar de tracció davantera o total 4Drive mitjançant embragatge Haldex de 5ª generació. Finalment, cal dir que hi haurà una nova versió Cupra del nou Seat León, amb alguna sorpresa incorporada. Imaginem que la versió de 300 cavalls.